Hola, bon dia. Avui farem aletes de pollastre, del pollastre groc. Vale? Ara us explicaré. I primer adavantem una mica de capçalera. Vinga. Bé, les aletes de pollastre és un producte, a part que és molt econòmic, jo les vaig comprar a 3,70 al quilo. Són boníssimes, hi ha 1000 maneres de fer-les. Jo em faig de 8 maneres diferents, però bueno, aquí al confinament una mica el repte és a dir, del que tinc a la nevera, doncs, intentar solucionar la recepta o el que tinc a la nevera, que reforço una mica. A vegades surto a comprar, però no toca sortir, hem d'estar confinats, ¿vale? És molt important per tots, encara que no s'aclareixin entre governs, que sembla que tinguem dos governs. Bueno, no vull liar-me aquí perquè cremaré les aletes. Va, com les faré? Les faré amb salsa barbacoa, que la salsa barbacoa us ensenyaré com la faig jo. També la farem, que serà casolana, i les faré al forn. Si tingués carbó, que no tinc res, jo la barbacoa que tinc a fora al jardí la podríem fer al jardí, però no tinc carbó ni llenya com jo vull que es facin les aletes, perquè s'han de fer a poc, no es pot fer amb flama ni amb foc fort, i perquè no tinc el producte per poder aconseguir-ho, ho farem al forn i surten perfectes, cruixents, tendres a dins i molt gustoses. Bueno, comencem. Vale? Primer de tot comencem a netejar. Ja heu vist que jo ja les tinc netes, vale? Però en tinc dues aquí, jo crec que tothom ho sap fer, però bueno, és formar part de la recepta, doncs ensenyar com es neteja les aletes. Vinga, aquí aparto al costat. Vale? L'aleta la pots comprar, també pots dir que te la tallin allà on ho compres, però jo, si puc, sempre ho faig jo a casa, perquè m'agrada molt. M'agrada molt el tall, m'agrada la meva manera de manipular-lo. Després és molt important comprar producte que no vagi envasat. Nosaltres aquí ja fa dies que hem engegat un projecte d'intentar no treballar en plàstic, comprar en plàstic, però bueno, jo mateix acabo de fer servir això per tapar el pollastre, perquè la meva nevera és d'aire, però és perquè tinc un rotllo, el que s'acabi, s'ha acabat, no? Nosaltres intentarem no treballar no fer servir plàstic, o sigui, és anar a comprar a la botiga del barri o supermercats, que ja hi són, i vas d'allà i tu envasen. Si pots anar tu amb els teus pots, doncs millor que facin en plàstic. I jo, perquè tinc un cremador, és més local, veieu, això? Aquestes 4 rampoines, després també les podeu tallar amb estisora, Ja dic, ho podeu fer amb el foc de la cuina, però si no teniu foc de gas, doncs aquesta seria una solució. Aquí, si us cofeu molt, podeu fer malbé la fusta. Aixequeu una miqueta, si no amb pinces. Jo no aguanto molt el foc, però bueno, una miqueta. Aquí tenim solucionat això, i aquí hem de buscar l'articulació. Em falta la sal i una mica d'oli i el pebre, el pebre és el molinet i la sal la tinc de fer saler. Podria dir que un pot com aquest amb sal, però bueno, la sal per aquesta. I vinga, a veure, què necessitem? Si pot ser
ceba tendra, millor que aquesta ceba, perquè és més dolceta, la ceba tendra, i més petita, però no en tenia a la nevera, però fem servir aquesta mitja ceba, vale? Tots llits d'all, els tallarem així normal, perquè després ho triturarem, o sigui, no molt petit, normalet, vale? Necessitarem tomàquet fregit, o podeu fer vosaltres. Jo en tenia fet de meu, però d'aquell solís funciona. Vale? Mig got de ketchup, que aquest també no aquí amb aquestes receptes, sinó engegaré un apartat de salses i ensenyaré a fer el ketchup. Vale? Aquesta també la posaré a part d'aquí la recepta, però la posaré amb el sector aquest de salses, vale? I engegarem, volem fer maionesa, també volem fer altres salses, romescos, per exemple salsa rosa, per còctels, i bueno, aliolis, tant amb ou sense ou, i bueno, amb crema holandesa, americana. Bueno, intentarem anar ensenyant diferents salses perquè les receptes n'hi han sortint i així la gent tindrà aquell enllaç per anar com es fa una salsa. Per exemple, una salsa brava també l'ensenyarem perquè vull ensenyar a fer unes patates braves que és en forma de xarrup també. Bueno, siguin com estic liant, siguin els ingredients, tenim mel, 2 cullerades de mel, mostassa d'aquesta, la més senzilleta, no aquestes de gra, que és molt forta, no? Aquesta que aneu a menjar un Frankfurt que hi ha molt poc, doncs aquesta, 2 cullerades i ja està, vale? I ara engeguem la recepta de la salsa de barbacoa. I l'hem de fer que quan comença que sua i s'asseca una mica, ja tirar l'all i ja comencem a tirar els ingredients. No es tracta de fer un sofregit. I tirarem a l'all. Aquí a l'all. El tomàquet fregit. Abans m'he deixat de dir-vos de tirar-li 2 cullerades de vinagre. Aquest és de poma. Tot bé. Posem una mica el foc, no molt fort, perquè hem de reduir ara. I li tireu, el que he dit, he netejat els 2 gots de tomàquet fregit i el ketchup, per així cap tot aquí dins. I ara el que farem avui, acompanyar les aletes, farem una amanida de cigró. Vale? Ja tinc aquí escorreguts, els hem fet. També un altre lloc per dir com fer cigrons. Vale? I què posarem? Aquí amb els cigrons hi posarem 2 tomàquets, vale? Pipa, que ens agrada molt a casa, cranc, tots els ingredients els posaré sota el nom del plat, doncs a sota hi ha tots els ingredients. Poblat d'aquest verd, d'aquest italià, els pepinillos que donen un toc cruixent i un gust diferent, mitja ceba, així petitena, la mitja, formatge semicurat, que està molt bé, vale? I olives, que les tinc aquí, que després el que s'obri el tapo i a la nevera. Vale? Oli, sal, pebre i unes gotes de vinagre. Vale? Va, comencem a fer els cigrons. Vale? Poden ser d'aquí la noia, millor. Aquests no són de la noia, però a vegades en tinc, però a vegades és si ho trobes o no ho trobes. Però bueno, un cigronet així per amanida gran, Ui, espera, mirem com està la salsa. Està reduït. Això està quasi a punt. Molt important, tastar-ho. Està boníssim. Doncs
una miqueta més per reduir el vinagre. Veureu receptes, 1000 receptes, aquesta és la meva i ja està, i cada un fa la seva, però hi ha gent que hi posa Coca-Cola, per exemple, a més de la mel, o el sucre, o fins i tot soja. Jo li poso el que és mel de romaní o de canya i si puc sempre treballar amb mel, treballo amb mel, perquè el sucre no és bo, no és sa, És com la salsa que farem la salsa de rosa, també, O sigui, sempre que es pugui treballar amb mel, millor que sucre, perquè el sucre no és bo. Està boníssim, ja ho sabem tots. Si pot ser cirerols, millor que això. Però no en tinc a la nevera. I farem servir olives, no moltes, però li dono un toc que ens agrada a casa. La ceba no tant, per això li he posat poca. Formatge, amiguet, una mica de sal, pebre, crema balsàmica de Jerez, ara farem les aletes, col·locarem, ja les tenim netes, cremades, i el que tenim és la cuixeta i el costat, l'hem de col·locar que la part on hi ha més pell avall, anem així. Ja el tenim col·locat, no cal posar sal ni pebre perquè amb la salsa barbacoa que hem fet ja porta sal i pebre i ara el que hem de fer és pintar, agafar i sense por, gas. El forn ja el tinc a 200 graus i després quan posi les aletes el posarem igual, 200 graus, 15 minuts, 15-20 segons el forn. El forn ja dic, a 200 graus, el es cremeu, entre 15 i 20 minuts i girem les aletes. Portem 20 minuts. Ojo que tenim un ou, això. Mireu. Veieu que està més de cruixent, doncs ara el que hem de fer és girar-ho, Us hem tornat a pintar, l'hem donat la volta i abans ha estat 20 minuts, jo crec que ara estarà una mica menys, perquè el forn també està més calent, l'aleta està ja més feta, per això encara el forn altre cop i vinga, fins ara. Que quedi cruixent i ara el que farem és emplatar una miqueta, una miqueta no, ho emplatarem. Aquesta és la manera de cigró que hem preparat. Si sobra, a la nevera, i això us ho podeu menjar amb un pollastre a la planxa. Ja ho veieu, la salsa de barbacoa que ha sobrat, jo li faig això, veieu? No costa res. Si teniu etiquetes d'aquelles Apli, que jo no en tinc ara. Salsa barbacoa, el dia que vam fer, i així ens es controla.
i desapareix. No us ha de llançar res, I a la nevera. Va, això ja està. L'atarem. Es podria deixar més cruixent, però no ens agrada tan cruixent, ens agrada més. Vale? Això equival a tres aletes, vale? 1, 2, 3. Aquests són 6 talls, més això. No me'n fotré més.